Gràcies a internet va néixer el projecte Pas Successiu. I va ser a través de la xarxa social Facebook. Pràcticament tothom en té un avui en dia i aquest és el de la Mar. L'utilitza per estar connectada amb els seus i per establir noves relacions. Precisament així, els compositors de Passió Obsessiva van trobar la cantant. Un d'ells, el Josep Roca, ja la coneixia del programa 12 punts, en què feia el paper d'europassionat. Ell és el nostre especialista en Eurovisió, Josep Roca! El primer mail que vaig rebre de José Juan Santana em deia, tu ets cantant i jo conec, així que el vaig contestar i el següent missatge ja em deixava molt clar el projecte i tot el que volia fer amb mi, que em va veure el 12 punts. I res, sí que volia que interpretés la cançó. I li vaig dir que sí, evidentment. Al principi, quan em van dir que volien comptar amb mi pel projecte, doncs no m'ho creia. No m'ho creia que em vinguessin a buscar concretament a mi, per això ja per mi va ser un gran orgull. Si al portal de vídeos YouTube busques Marc Capdevila, t'apareixen diverses entrades. El vídeo amb més visites és aquest, que ja han vist més d'un miler de persones. A través del Facebook, per exemple, i a través de YouTube, he tingut un augment de pràcticament el doble de les visites que tenia fins ara. He descobert gent de Grècia que em volien agregar, Joronya que Joronya, d'Espanya també, fans de Màlaga, per exemple. Tot plegat ha estat una gran experiència fins aquí, molt positiu. Jo vull oblidar-te i començar un altre amor. Passió obsessiva, deixa que miri endavant. Si tu no pots curar-me, moriré de dolor. En aquests programes especials estem coneixent els nostres futurs representants al Festival d'Eurovisió, però evidentment tenim un passat i un bagatge per a aquest festival de la cançó on han desfilat algunes peces importants de la música del país. Volem saber què estan fent aquests artistes actualment o què ha estat de les seves vides. La setmana passada ens actualitzàvem amb la vida de la Marianne Van de Waal i avui farem el mateix amb una veu increïble que ens va representar l'any 2006 a la ciutat d'Atenes. Ella és la Jenny. No hi ha res que puguem salvar. Ara sé que aquest cop ha perdut la partida, que no hi ha solució sense tu, sense tu. Hora d'anar a treballar? Ara vinc. Estem aquí a Caldeas, on treballo. Aquesta és la recepció del club, on vinc normalment a treballar, és on estem més tranquil·les. Venen clients de fora, clients d'aquí del país, que ens visitem cada dia per venir al gimnàs. Aquesta és la meva companya Paola. Com es pot veure, aquí estem molt, molt tranquil·les. Aprofitem per estudiar. Una mica, que no sento bé. Sense tu. Bueno, ara ja he acabat la meva feina, així que aprofito, me'n vaig a canviar i posaré al gimnàs, que el tenim aquí molt a prop. Venga, Jenny, va. Bueno, ja estic preparada per anar al gimnàs. Venga, acelera un poquito, cambio de ritmo, acelero. Aquest és el gimnàs. Al sortir a treballar, em poso aquí. I si no, com es pot tenir aquest cuerpo serrano? Ok, bajo y me voy a aguantar. Aguanto aquí. Vale, aguanta, flexiona. Sí. 1, 2, 3, venga, sube y baja. 1, muy bien. 2 y me quedo abajo, me quedo, aguanto, venga, aguanto 5 segundos. ¿Duele? Un poquito crema, ¿no? De fet, quan vinc al gimnàs, s'aprofito per escoltar música. Per exemple, avui porto aquí la meva companya eurovisiva, Gisela, i també aprofito per relaxar-me una mica amb altres estils de música. Estic feta pols, ja no puc més. Amb tanta bici, tant córrer, tantes peces, ja s'ha acabat el físic per avui. Ara el que em queda és anar a estudiar.
Ok, vale, perfecto, venga, descansa. Bueno, un cop surto del gimnàs, me'n vaig aquí al costat de la biblioteca d'Escaldes perquè m'estic traient l'accés a la universitat. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. Abans de decidir tornar a estudiar, jo tenia un projecte amb el meu amic Emilio, estàvem fent unes cançons per preparar un disc, i bueno, ara es va deixar aparcat aquí al costat perquè he de preparar el meu accés a la universitat. Jenny, que et tornes a presentar? No fotis. Però si estàs fabulosa, seria un èxit una altra vegada. Estàs molt guapa. Moltes gràcies. Gràcies. Va de serio, el que te dic. No t'ho dic en broma, Estàs tremenda. Pretty woman. Na na na, na na na, na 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 na. Deu sentir la sense tu, són tan llargues les nits on hem lluït sense tu. Aquests són parts apunts d'una de les assignatures que estic preparant, matemàtiques. Si tot va bé, l'any que ve començaré a fer la carrera d'empresariales per poder accedir a la carrera que de veritat vull fer, que és la carrera de publicitat. I ara us deixo que m'ha de preparar molt. Na na na, na na na.